nerviosa. Em sento molt bé aquí i estic una miqueta nerviosa. Aquí si voleu. No, no sóc una bruixa.
Miquel va tornar com si fos ahir, al vespre que havien arribat. No coneixien gens aquella carretera d'un pau, i feia estona que volia assegurar-se que anava amb mi, però no es feia ni lluny ànima. Ja era tard, i el senyor de tot davant els estaria esperant. A més, la seva dona li convenia descansar el més aviat possible, i no era pas el moment de començar a donar voltes al pal del portal. Per això, quan vam veure aquell home segur en una roca al costat de la carretera, va parar. Quan va obrir la porta per baixar, va pensar que no hauria d'haver parat. Quan va tancar la porta per acostar-s'hi, va pensar que no hauria d'haver baixat. No li havia vist la cara, encara. Portava una caputxa. Sobtadament. En Miquel reculà cap al cotxe i a poc va poder veure de nou les seves pròpies mans. La boira només havia afectat un petit espai d'aquell entorn i escampava amb la mateixa rapidesa amb què havia aparegut. I va adonar-se que l'home encaputxat havia desaparegut.
vam veure de lluny una senyora grassoneta que es movia, neguitosa, d'un cantó a l'altre. Thank you.
ser la senyora Magdalena. Els dos nens van començar a plorar amb tant sentiment que van deixar ben clar, per sempre més, que la seva petitesa només era física. Yeah.
era estar fent un gramassa. Miri, avui també l'he deixat una cabeça d'alls de sota la calaixera. Sempre marcava les 12 en punt. I va ser bé que el camí que havia agafat era el camí de les bruixes. Thank you.
Com ha anat?